I ara, després d'un intens dia, hem sortit a prendre una beguda amb les professores. La professora Rosa ha agafat bitxí català amb un envàs de vidre. La professora Montse ha agafat un cafè amb llet amb envàs de cartró. El Miqui ha agafat un deliciós suc de pastanaga. I la Lídia ha agafat una botella d'aigua. Per últim, el Xavier ha agafat una Coca-Cola. Menys mal que s'acaba el dia. Bé, on tirem aquests envasos? Al vidre. Al contenidor blau de paper. Al contenidor verd, de vidre. Al contenidor de plàstic. Al d'envasos. I els taps, què en penseu? En quin contenidor van? Us deixo amb el repte. Al vidre.